Indica la plana. És un poema per la Laia, filla i saba d'aquesta terra. Mentre la lluna s'afanya a no caure dins del cove, reflectida en el bassal, rauquen els galàpets satisfets amb el ventre cofoi de cucs de terra que la generosa nit de juny, de calidesa humida, ha prodigat. Zumzeja la glicina que s'enfila façana amunt. Els bufaforats cerquen a mitges amb les abelles els darrers raïms florits, corulls de nèctar i fragància viva. El camí blanc, entre marges d'herbes remeieres, encara va de boca a la teixonera, silent i protegida per l'espinadessa ben armada. Cap al tard, vora les userdes ajagudes acabades de ballar, la puput espantadissa canta des del seu amagatall i en el caminant calmat s'infla el pit d'alè de fenc madurat al sol i les mosques encantades van a joc. Més enllà plora un núvol d'agropada i gallegen sàbares lluents que encibornen el confí i ja grisós del capvespre. L'oreig de l'hora baixa esborrifa les espigues submises que assenyalen la marinada i reverencien l'arribada de la fosca. El rossinyol, encara amatent, domina el silenci i refila dolçor entre les corbes lliscoses de la nit. De dins de l'obscúria de la sureda sou el gemec del gaús que senyoreja el cel i la caça. La guilla glateix, té gana i travessa la carretera, conscient del risc que li comporta el maleït encontre amb el pagès. La llum del voral debat a l'home que caça cargols. L'enganyapastor que el veu s'ajeu acolfat al bell mig de la calçada. El sol, presoner del seu crepuscle, es volatilitza i regirarà altres fronteres. Les vespes han deixat pas als grills i a mig camí del mas vermell s'albiren els xiprers de la font del mal de ventre, que el llostre ressalta sobre el celatge clement. S'obre la volta celeste i milers d'ulls afloren i bressolen totes les formes i volums que la besllum grisosa de la plana aixopluga. El campanar mostra amb burg la silueta centenària feta de carreus de pedra sorrenca dels clots de Sant Julià. Els roures martinencs han vestit un espès mantell que embelleix les torturades branques que l'hivern havia esfollat. Els pins blancs, escatats, ploren agulles marrons, fruits de l'escassesa de la pluja. Als aiguamolls, l'alba capgira les ombres i suren garlandes liloses que apressen els bernats pescaires a penjar les aigües somes en la recerca de fartets. L'olivassa sadollada enceta el darrer vol cap al cau segur. S'encén el dia i amb ell la plec d'humanitat embadalida en el quefer. La Rosana Gat espera els estols de colls verds i martinets. El pagès engega la segadora i el poble s'esmuny carretera avall. A la platja, l'arena espera a mitges l'arribada dels llaguts i de les tovalloles.
Ben a prop, el terraprim, un núvol polsegós entafora el ramat d'ovelles, manades pel pastor, del bri de fonoll als llavis.